La comarca de la Canal de Navarrés s'ubica al sud-oest de la província de València. Té una extensió de 709 km² i una població de 16.000 habitants. La seva capital, Énguera, compta amb 5.000 habitants. La comarca està compartimentada geogràficament en diversos espais. Un que es considera la Canal de Navarrés estricta entre la Serra del Cavallón i el massís de Carotxe, on trobem els municipis d'Anna, Xella, Bolbaite, Navarrés, Quesa i Bicorb, la vall d'Énguera entre la Serra Plana i la Serra d'Énguera i el municipi de Millares entre la Muela de Cortes i el Cavallón. Es tracta d'un territori d'orografia complexa i tradició agrícola de secà amb poca activitat industrial i valor decreixent de la construcció, per la qual cosa l'evolució de la població al llarg de les darreres dècades ha sigut negativa. La comarca de la Canal de Navarrés es troba ubicada al sud-oest de la província de València i està confinada per les muntanyes que la separen de la veïna comarca de la Vall de Cofrents-Ayora o les muntanyes de l'interior de la Ribera. Per tant, presenta un marcat caràcter continental amb una temperatura mitjana anual de vora 16 graus. Això és un grau i mig inferior a les que trobem en les zones del litoral. Els estius solen ser curts però molt calorosos, els hiverns són freds i la precipitació mitjana anual ve a situar-se al voltant dels 430 litres per metre quadrat. La superfície forestal s'aproxima al 80%. Es tracta, per tant, d'una zona d'elevat valor paisatgístic i ambiental. De fet, el context natural és fonamental en el disseny del desenvolupament socioeconòmic de la Canal de Navarrés. El massís de Carotxe és l'àrea de més valor ecològic de la comarca. Els ajuntaments de la Canal coincideixen que s'hauria d'apostar per una formació agroforestal de la població de la comarca per tal de potenciar el sector relacionat amb el turisme rural i aprofitar la gran potencialitat paisatgística de la comarca. Com a conseqüència de l'envelliment de la població, l'ajuda a domicili és un altre sector en auge i els agents socials demanen l'oferta formativa en l'atenció de persones majors. La trama associativa de la comarca és important, on destaca el grup d'acció local Macizo de Carotxe o ADN, Asociación por la Defensa de la Naturaleza d'Énguera. En l'àmbit supramunicipal cal ressaltar la mancomunitat de la Costera i la Canal que gestiona el FEM, el sanejament i qüestions relatives a la tercera edat, i la mancomunitat privativa de la Canal de Navarrés que s'encarrega dels residus i del turisme. L'agricultura i explotació de la terra ha sigut tradicionalment el manteniment econòmic i el motor de l'activitat de moltes famílies. Els conreus predominants són els de secà, sobretot d'olivera. L'aparició de la indústria i els serveis d'àrees urbanes pròximes va provocar l'èxode de gent jove, qui són els que haurien de liderar els canvis del sistema productiu. En l'actualitat, la principal activitat manufacturera de la Canal és la indústria agroalimentària. Pastisseria Énguera, Navarrés, Xella i Quesa, oli a Xella, i la tòfona i el vi a Énguera. Els perfils laborals més contractats són, en primer lloc, la restauració, el comerç i la reparació de vehicles, i a continuació els del sector agrari i forestal. La població de la Canal viu l'entorn ambiental com una cosa singular i cerca l'equilibri entre preservar el recurs valuós que tenen i explotar-lo econòmicament. L'àrea forestal, de més de 57.255 hectàrees, es troba protegida, la qual cosa impossibilita determinades actuacions d'adequació d'espais o posada en marxa d'activitats. Els projectes futurs han de portar per bandera la sostenibilitat. El turisme es configura com a clau per al desenvolupament de la Canal, que té en el medi natural el punt fort i, en particular, els recursos relacionats amb l'aigua.